Reduir les jornades laborals a 35 hores i augmentar els salaris han estat les principals reivindicacions d'aquest 1 de maig, Dia Internacional del Treballador. Unes 300 persones han sortit als carrers de Tortosa per a reclamar els seus drets laborals. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dijous, 2 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem entre els titulars importants de les nostres comarques. Els ajuntaments encara deuen més de 3,4 milions d'euros al COPAT i la vicepresidenta del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, Diana Balimanya, ha afirmat que davant la situació es plantegen aplicar serveis mínims als municipis amb més factures pendents. No, no. El PSPB demana ajudes urgents per al sector primari dels ports i l'alt maestrat davant la sequera. Els socialistes diuen que les ajudes són insuficients. No, no. Des d'aquest dimecres ja es pot visitar la Fira Expo Ebre de Tortosa al pavelló de Remolins. Tenen temps fins diumenge per a descobrir projectes d'àmbits com la sostenibilitat, ja que els objectius d'enguany són els objectius de desenvolupament sostenible. Ciclistes procedents de 28 províncies confirmen la seva presència a la Copa d'Espanya XM que es disputarà el pròxim 12 de maig al Matarranya. La línia d'Eixida i de Meta de la carrera serà font d'espala i els corredors hauran de superar una distància de marató de 73 quilòmetres. El Dia del Treballador va tornar a omplir de manifestants l'Avinguda Generalitat de Tortosa amb la manifestació unitària dels sindicats. Unes 300 persones van reclamar jornades més curtes i més salaris. A més, es va alertar de la deslocalització d'empreses a les Terres de l'Ebre per pagar menys sous despenjant-se dels convenis col·lectius. Alguns dels treballadors que més es van fer sentir van ser els de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús i els de Paumar. Unes 300 persones s'han manifestat pels carrers de Tortosa durant este 1 de maig, una de les poques manifestacions que se continuen fent a Catalunya en ciutats que no són capitals de província. La principal reclamació d'enguany hem jornades laborals més curtes, de 35 hores, i un augment dels salaris. Des dels sindicats, en la de les pèrdues de drets laborals en les noves indústries instal·lades darrerament al territori. Davant la creixent industrialització, denuncien que algunes empreses se volen deslocalitzar a les Terres de l'Ebre per pagar menys salaris, ja que se volen despenjar dels convenis col·lectius que els pertoca. La conclusió que podríem prendre és que aquestes empreses eh, el que venen és deslocalitzar-se a les Terres de l'Ebre per pagar menys salaris. També podem arribar a les 37 i mitja, que és el que s'està treballant i, i parlant amb la patronal i amb el govern. Per tant, podem reduir la jornada i podem eh, treballar millor. Tenim la taxa d'aturats més elevada de la Unió Europea, sobretot en jovens i, i aturats de llarga durada, però això demanem més ocupació i també de, de més qualitat. No? Algunes de les reivindicacions concretes que més s'han fet sentir durant la mobilització han estat les dels treballadors de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que demanen que se'ls dote de recursos necessaris per poder tindre la viabilitat econòmica i financera que necessita el centre. També els treballadors de Pau Mar de Roquetes van denunciar incompliments laborals per part de l'empresa. Si nosaltres des de l'hospital el que volem dir és que se'ns doti dels recursos necessaris per a que poguéssim tindre la viabilitat econòmica i financera que necessitem actualment. Necessitem que se'ns donin recursos per a, per a poder portar a terme tota l'activitat que els professionals de l'hospital estem realitzant, de fa molts anys. Estamos revindicando eh reivindicando a los derechos de los trabajadores porque íbamos del 2014 yo trabajando de ahí, entonces estamos pidiendo a los derechos de los trabajadores y los sindicatos de los trabajadores y ya cuando hace dos años hemos hecho un comité eh con el CEO entonces todos los trabajadores los que estaban afiliados con nosotros la han echado fuera La marcha per l'Avinguda de la Generalitat va acabar a la Plaça de l'Ajuntament amb la lectura dels manifestos Els ajuntaments encara deuen més de 3,4 milions d'euros al COPAT. La vicepresidenta del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, Diana Balimanya, ha afirmat que davant la situació es plantegen aplicar serveis mínims als municipis amb més factures pendents. La vicepresidenta del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, Diana Balimanya, ha afirmat que el deute acumulat dels ajuntaments amb el Copate per la gestió dels residus està posant en greu perill este organisme. Segons dades oficials, els ajuntaments del Baix Ebre deuen més d'1,9 milions d'euros i els del Montsià, 1,5 milions. Ara es plantegen aplicar serveis mínims als municipis amb més factures pendents. Nosaltres demanarem que quirúrgicament, se deixo, bueno, se, se faigon serveis mínims quirúrgicament als ajuntaments que no paguen. I si després aquell alcalde ve a dir que no sé què, no perdona, paga mos que tens diners al banc i nosaltres te farem el servei correctament. Però, si no, que s'ha de fer és es que els es que, treballadors de la UTE d'això al final se n'han enterat. Ells volen fer una vaga, perquè és que aquesta gent, clar, la, com, com poden aguantar tants diners en deute? No, és que al final no pots ser pagar nòmines, perquè l'Ocopate és un ens que no té recursos propis. Valimanya ha desmentit que l'Ajuntament d'Amposta ja no degui diners al Copate, com es va afirmar durant l'últim ple. La vicepresidenta ha assenyalat que el seu missatge d'alerta no té cap motivació política, sinó que reclama solucions per evitar que el copate puga desaparèixer abans de final d'any. Perquè ara per ara em posta 10. 287.963,09 de l'any 2023 i 444.888,42 del 24. El problema que té el Copate és que en aquests moments ens deuen 3.412.631 euros els ajuntaments. Això és un desbarat. És es que uns diuen que són els interventors, els altres diuen que són els regidors, els altres que és l'alcalde. A veure, aquí, aquí s'ha d'arreglar. I que diuen, no, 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 no eh, eh, feu un informe desfavorable, però algo, entregueu algo. Bueno, si tu dius que tu tens 3 milions d'euros a diferents comptes, xec, doncs pues pagamos, pagamos que nosaltres ho estem passant malament, o més que si això no, no s'arregla, no, no no, no doncs pues potser a finals d'any no hi haurà copate. Segons Valimanya, es podrien modificar els estatuts perquè els ajuntaments es puguen integrar directament al COPATE sense haver de dependre dels Consells Comarcals. Això permetria aclarir i agilitzar els pagaments dels municipis per la recollida i gestió dels residus. I d'esta manera el COPATE pues, podria fer un crèdit per a... perquè els avalarien. Bé, bueno, trobo que hi ha moltes més avantatges si tots els ajuntaments s'incorporeixen, perquè és que totes les àrees, no, no van malament les àrees, va malament, per exemple, esta àrea, però va malament no per culpa nostra. Pel deute dels ajuntaments. Pel deute dels ajuntaments. Me sap greu ser la portadora de males notícies, però però és una cosa que s'ha de arreglar. Actualment el copate té un govern d'unitat format per Esquerra, el PSC i Junts. El PSPB demana ajudes urgents per al sector primari dels ports i l'alt maestrat davant la sequera. Els socialistes diuen que les ajudes són insuficients i que els pobles no tenen la capacitat econòmica i tècnica per a fer front als efectes de l'emergència climàtica. Des de novembre, Ares ha d'alimentar de els depòsits a raó de dos cubes d'aigua diàries. Vallibona ha començat esta setmana. Tot l'Ella i Morella ja han previst un pla de restriccions mentre demanen al veïnat un consum responsable d'aigua i les explotacions agropecuàries fa mesos que en bona part tenen a que transportar-se aigua a les seves explotacions a causa de la intensa sequera. El grup socialista en la Diputació Provincial exigeix a l'administració autonòmica, provincial i estatal que active de forma immediata un paquet d'ajudes per a sufragar les despeses extraordinàries que el sector primari i alguns pobles dels ports i el maestrat estan tenint a causa de la sequera. Tot el que són les granges, tot el que són les explotacions ramaderes. En aquests moments hi ha poblacions que tenen dificultat tant en el, en el que és l'abastiment d'aigua en el propi poble com també en, en les bases i en les explotacions ramaderes i, per tant, pues, també demanem una sèrie de, de mesures. Algunes, eh, no ens hem d'enganyar, no són possibles ara en aquests moments ni, ni donaran solució perquè és, és impossible una solució eh, immediata i, per tant, són a, a mig termini, però d'altres, eh, a part de les ajudes, pues, pensem que hi ha moltes millores a implementar d'una manera molt urgent demanen agilitat en activar aquestes ajudes i també un pla provincial per a que, en cas de necessitat, tots sàpiguen on poden anar a buscar-hi l'aigua que no tenen als seus municipis una altra qüestió que a més ja hem pogut traslladar directament a, a la Diputació i esperem que es pugui implementar i que pugui haver un acord unànim en la Diputació és millorar i que la eh, Diputació tingui la responsabilitat de coordinar els punts de subministrament, podríem dir, d'emergència, és a dir, on han d'anar eh, un ajuntament o inclús eh, explotacions ramaderes en aquells casos que no tinguin algun abastiment en el seu propi terme eh, municipal. Pensem que aquesta responsabilitat en aquests moments de situació que molts de pobles no tenen cap punt on, on poder anar, no pot recaure en els ajuntaments i que els ajuntaments eh, troben molt poc suport com els estan reclamant. Nelo Monfort dirigirà el nou comitè d'ètica de la investigació que s'ha constituït al Departament de Salut de Vinaròs. El nou comitè revisarà que tots els projectes de recerca respecten les normes ètiques. Des del departament consideren que és un pas important per a millorar la qualitat i ètica en el camp de la investigació. El Comitè d'Ètica i Investigació és un, un, un ens que hem creat o que estem creant en el Departament de Vinaròs que s'ha d'encarregar un poc per avellar que tota la investigació que se faça en el Departament Eh, se faci conforme toca, ¿vale? eh, des del punt de vista eh, de metodologia d'aquesta investigació i també en tot el referent al pacient, que se complisca eh, el dret de, de confidencialitat, de que se guarde molt bé els el, registres, que tot això es posi d'una manera ordenada i que tingui una cosa ética, que tenga una ètica, que tingui un aval ètic que les coses s'estan fent bé, tant des del punt de vista professional com des del punt de vista dels pacients. La delegació del Montsià de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la província de Tarragona, l'AEC-HT, s'ha reactivat i just avui al matí s'ha presentat la nova junta encapçalada per Vicent Guimerà, xef i propietari de l'antic molí. La junta està formada pels allotjaments i restaurants més destacats de la comarca, com podrien ser l'hotel Algadir del Delta o el tancat de Codorniu. Guimerà ha destacat que un dels objectius prioritaris de la nova Junta serà posar en valor el sector primari de la comarca al seu torn. El president de l'associació, Francesc Pintado, ha celebrat la reactivació de la delegació del Montsià i ha assegurat que permetrà treballar els problemes propis del sector a la comarca. Tant Pintado com Guimerà han agraït a l'alcaldessa d'Uidecona, Núria Ventura, que hagi apadrinat l'entitat. Estem de diversitat, biodiversitat, grans i petits productors vale, del sector primari, des de ramaderia, agricultura i, i pesca. Vale. Crec que hem de començar, l'objectiu crec que és que hem de començar a treballar des de la Junta, crec que hem de començar a treballar des d'aquest sector, des del sector primari. I penso que hem de donar molt més valor del que estem donant avui en dia vale, a tot aquest sector. Sumem ara EAC EH Montsià, quedant únicament pendent la reactivació de l'AEH Ribera d'Ebre. Aquesta sí que és dura. Per donar per finalitzada l'estructura planificada l'any 2018 per donar veu i cobertura a tot el territori. L'AEH Montsià permetrà treballar els problemes propis de la comarca, posant valor el seu producte de proximitat, la qualitat gastronòmica dels seus restaurants i l'exclusivitat dels seus establiments hotelers. La Fira Expo Ebre de Tortosa ha obert les portes aquest dimecres i es restarà oberta fins al diumenge. Aquesta 78a edició se centrarà en els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Per això, els expositors mostraran projectes pioners en l'àmbit de la sostenibilitat. Tortosa se converteix durant esta setmana en la capital de la sostenibilitat del sud de Catalunya. I és que la 78a edició de l'Expo Ebrec, que obre esportes este 1 de maig, se centra enguany en l'Agenda 2030, una fira multisectorial que gairebé arriba als 80 anys d'edat i que s'adapta als nous reptes enfront del canvi climàtic. Així, la fira d'enguany, esta 78a edició, en una mirada nova enceta aquesta eh, jornada amb l'objectiu de contribuir al creixement econòmic, a la protecció del planeta, a la reeducació de la pobresa, perquè també assolir tots aquests objectius ha de ser eh, un motiu no, que tiréssim endavant entre tots i totes. las administraciones, también el sector privado, la sociedad civil y también Totam a título individual. La inauguración va a acarrecer del rector de la UNED, Ricardo Mairal, en motivo del 50 aniversario de la abertura del centro a la ciudad. Esa función social que ha sido y es una de las señas de identidad de nuestra universidad es algo de lo que como rector me siento profundamente orgulloso, porque tal como yo concibo la universidad, esta debe ser un servicio siempre atento a la sociedad, de tal forma que nuestros estudiantes sean competitivos en los mercados presentes, futuros. nacionals i e internacionals. L'Expo Ebre, a més de ser una fira multisectorial, també acull diversos espais com Ebretec, amb les últimes novetats en tecnologia, innovació i robòtica, Ebre Ambient, amb el medi ambient i la sostenibilitat com a protagonistes, el sector de l'automoció, el sector social, amb entitats i associacions, i l'espai Test and Fashion, amb l'oferta gastronòmica i lúdica. La fira estarà oberta fins diumenge i compta amb un ampli ventall d'activitats cada dia. La ciberseguretat, l'economia verda i la responsabilitat social han centrat el quart fòrum econòmic de les Terres de l'Ebre que se celebra en el marc de la Fira Expo Ebre. Se centra en els ODS de l'Agenda 2030 i hi ha fins a 300 inscrits. Unes 300 persones participen en el quart fòrum econòmic de les Terres de l'Ebre que se celebra este dijous en el marc d'Expo Ebre, un fòrum que està dedicat als ODS de l'Agenda 2030 i en el qual s'han tractat temes com la ciberseguretat, l'economia verda i les infraestructures sostenibles o la responsabilitat social de l'empresa. L'alcalde Jordi Jordan ha destacat que no només les empreses que s'estan implantant a la ciutat estan alineades amb aquests objectius, sinó que també les empreses ja en actiu s'estan adaptant a les noves realitats. Jordan també ha dit que en les properes setmanes s'anunciarà una nova implantació empresarial a la ciutat. Anunciar-vos que també en les properes setmanes parlarem d'una nova implantació, d'una nova empresa a la nostra ciutat. Per tant, estem en un moment no?, de creixement econòmic important i, a més a més, en un moment en què totes aquestes inversions cada vegada també s'estan alineant més no?, en aquests objectius de l'Agenda 2030, que no són altres que aquells que han marcat les Nacions Unides, que el que volen és que tiréssim endavant el planeta d'una manera més sostenible i, per tant, fent un progrés que realment realment al conjunt de, de la ciutadania. L'encarregat d'inaugurar el fòrum ha estat el president de la Cambra de Comerç de Tortosa, Francesc Faiges, qui ha destacat l'aposta que s'està fent des de l'ens cameral per acompanyar les empreses en la seva digitalització. Nosaltres estem fent 10, 10 programes en els quals estem ajudant al creixement de, de les empreses i al creixement digital, que crec que a, a Terres de l'Ebre tenim un nivell de creixement potser superior a moltes comarques de Catalunya. Per la seva part, el director del campus Terres de l'Ebre, Xavier Ferrer, ha destacat el paper que juga la universitat en tots aquests reptes de transformació tecnològica i social. Pues bueno, la universitat pot aportar de dues maneres. La primera, òbviament, és amb la generació de, de coneixement, perquè al final aquestes tecnologies requereixen d'una aportació d'innovació, però també, evidentment, de recerca. I la universitat doncs, és l'element fonamental, però també aquesta altra banda que tractem més per la tarda, que és el fet que les empreses incorporin en la seva dinàmica d'organització també aquest conjunt de noves pautes de comportament més sostenibles, més responsables. En les taules rodones participen empreses del territori que disposen del diploma que les acredita per la seva implicació en els programes, projectes i accions vinculades al procés comunitari de Tortosa. Des d'ahir 1 de maig fins a diumenge, la Galera acull la 29a edició de la Fira de Terrissa, una cita que homenatja als terrisaires del poble i que comptarà amb tallers, demostracions, exposicions i tot tipus de peces de ceràmica. La galera ja està immersa en la 29a edició de la Fira de la Terrissa. De l'1 al 5 de maig, esta població del Montseà reuneix una àmplia representació de peces provenients de països com França, Portugal, Marroc o Hongria. La voluntat del certamen és homenatjar els terrisaires de la Galera, a la vegada que promocionen la cultura i patrimoni del municipi. De fet, la presidenta del Parlament, Anna Erra, va destacar que la fira dona força i visibilitat a un ofici que s'ha anat perdent. És un poble petit, però amb una fira molt gran, que és capaç doncs, de fer una fira que, sobretot, dona força, llum i continuïtat a un ofici que aquí estava doncs molt molt arrelat, que s'ha anat perdent, però també un ofici que es va perdent a Catalunya, no? I aquí doncs són capaços de donar-li aquesta visibilitat, fer-la referent i ser referent doncs tant a nivell internacional com fins i tot doncs a nivell de l'Estat espanyol. Erra va ser l'encarregada d'inaugurar la fira que en Guany té com a comunitat convidada a Cantàbria. L'alcalde de La Galera, Ramon Muñoz, ha apuntat que la fira no només dinà mitj del poble, sinó el conjunt de la comarca. La importància que té la Fira de Terrissa no és tan sols per la galera, que la galera està situada al mapa dins del món terrisser, a nivell de tota la península i de fora de la península, sinó que a vegades que dinamitzem el poble, també d'alguna manera dinamitzem la comarca, perquè és un poble petit i nosaltres no podem donar cabuda a tots els visitants, com esteu podent veure, els carrers estan plens de gent, molts d'aquesta gent per nota, minja i dorm aquí al territori, per tant, és una fira potent no sols per la galera, sinó també per la comarca. Veïns i visitants podran participar i gaudir fins al proper diumenge de tallers, demostracions, exposicions i tot tipus de peces de ceràmica. Les festes patronals de Sant Jordi han finalitzat amb un rotund èxit de participació després de deu dies d'actes tradicionals d'oci i gastronòmics. La programació organitzada per l'Ajuntament de Sant Jordi finalitzava ahir, 1 de maig, amb la tradicional romeria al Real Santuari de la Mare de Déu de la Font de la Salut i el repartiment de les típiques calderes d'arròs a prop d'un miler de persones. Sant Jordi s'ha acomiadat de les seues festes amb la tradicional romeria al Real Santuari de la Mare de Déu de la Font de la Salut i el típic dinar de calderes amb arròs. Eh, fesols i arròs, fent un arròs caldoset, calculem que fem per unes mil persones, més o menys, i bueno, la tradició i ho fem entre un grup, entre un grup de cuiners que ens ajuntem per fer aquí pel dia 1 de maig i per les festes d'agost, juliol, per l'últim dia de festes, i bé, bueno, sempre som els mateixos. En Wall tenim una baixa, perquè vull donar-li d'aquí a veure ànimos, a veure si se recupera, que és un dels cuiners, David, cosí meu, que va tindre un accident i a veure que s'hi recupera i pot estar en l'altre al juliol. Han estat gairebé 10 dies amb una gran programació plens d'actes tradicionals d'oci i gastronòmics. Encara així, sí, la participació d'aquest 1 de maig ha estat màxima i és que aquest sempre és un dia especial pels jordinencs i jordinenques. Eh, molta participació, sense cap incident d'importància, per tant fem una valoració molt positiva de les festes i avui, eh, que el dia m'ho fa respetar, doncs en aquest dia de romeria a la Font de la Salut, en aquestes calderes típiques dels cuiners locals, on ells avui són els protagonistes i, i acaben en, en aquesta romeria. No? Jo sempre vull agrair tot el treball que fan voluntari i desinteressat pel poble de Sant Jordi, tots els cuiners que heu pogut veure aquí detrás, i avui aprofitem aquestes calderes per per donar un ànimo a, a un company a un cuiner, a David Esteller, que avui no ha pogut estar eh, en Natro. Unes festes que han destacat pel bon ambient, la gran afluència i la participació a tots els actes. La posada a Guadalupe de Montroig ha estat l'escenari triat per a presentar tota una copa d'Espanya BTT-XM i és que el pròxim 12 de maig el projecte Sierra Esmaterranya acollirà la quarta prova puntuable d'este campionat federat i que espera l'assistència de més de 200 ciclistes. Esperarà corredors procedents de 28 províncies espanyoles ja han confirmat la seva assistència a la prova del Matarranya. El pròxim 12 de maig, l'Homa Tarranya es vestirà de mallot per albergar tota una Copa Nacional de Bike Trial. La línia d'eixida i de meta de la carrera serà font d'espala i els corredors hauran de superar una distància marató de 73 quilòmetres que travessen les poblacions de Ràfels, Montroig, Torredarques i Pena Roja per a tornar a font d'espala. Es un gran privilegio, privilegio que podamos tener una, toda una prueba de Copa de España y solamente se realizan cinco en, toda, en todo el territorio nacional. Y la prueba, la verdad, que como estamos hablando, de XCM, es maratón, es larga distancia, es, un ter, es va a ser una ruta en lo que es una prueba larga muy exigente. Son 73 kilómetros, casi 2.000 metros de desnivel, pero nuestro territorio es un territorio muy duro. Van a encontrarse 15 sendas que hemos recuperado para la ocasión, además, dos tramos nuevos de senda, uno en Monroyo y otro en Peñarroya. Y yo creo que la gente se va. a ir súper satisfecha, ya ha habido gente que ha estado probando el circuito y la verdad que se han ido encantados. Esperemos que salga bien todo el fin de semana y que no haya ningún problema. Des de l'organització han confirmat l'assistència de ciclistes procedents de 28 províncies diferents, una carrera que cataloguen com una bona ferramenta per a fer promoció del territori i del turisme de bicicleta. el objetivo al final de lo que es la, de realizar la carrera es atraer el turismo de bicicleta a este territorio. entonces eh, si lo que queremos es que venga turismo de bicicleta a nivel nacional, lógicamente que mejor que una prueba de referencia como es la copa de españa. y por eso el, el, es el hacer este tipo de, de eventos para así conseguir que gente de otros que no sabe ni lo que es en Matarraña, porque hay gente que no lo sabe a través de la bicicleta va a conocer lo que tiene aquí, va a querer volver con su familia y va a querer volver con sus amigos con la bicicleta. La prova Reina estarà complementada en una distància curta de més de 30 quilòmetres. Des de l'organització esperen l'assistència de més de 200 ciclistes i una vegada més van destacar el gran múscul de voluntaris que fan possible una prova d'aquestes característiques. Vostè de gràciesel eh i crec que admirar que hi ha voluntaris de les poblacions perquè que no és una carrera de 5 pobles. Recordar, aunque salgan Fuente Espalda, está Fuente Espalda, está Ráfales, está Peñarroya, está Torre de Arcas y está Monroyo. Y la verdad, eh, estamos hablando de más de 100 voluntarios, eh, protección civil, bomberos, Cruz Roja, ambulancias, es todo un despliegue, porque estamos hablando que entre la carrera larga de Copa España, más otra que hacemos cicloturista, de más de 100 kilómetros de recorrido entre las dos pruebas. Sierras Matarraña es un proyecto ciclista que va a a la zona alta del Matarraña y que está liderado por Espalda Rafaels, Monroch. Torra d'Arques i Pena Roja en la previsió de créixer per a tres municipis del territori o inclús fer el salt a la província de Castelló. I fins ací l'informatiu al dia Territori Senya d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 2 de maig. Que tinguem una molt bona nit. Mm.